Hola, soy Laura Maestra Ciri del quarto ISO, dalla Salia. Hola, soy Claudia Di Paveria dell'Istituto Alterti, faccio quarto ISO. Hola, soy Paola Nieto del terzo ISO, dalla Salia. Y donde le quedaste terzo ISO, soy Olo Frampino, hem tractat el tema de la salut mental i benestar emocional. Hem posat en conclusió totes les coses que s'han destacat de les diverses instituts de primer fins a quart. I doncs aquesta és la segona tercera sessió de Carpina. A les classes hem fet dues preguntes principals, la qual són si coneixíem algú que tenia problemes de salut mental i la majoria ha dit que sí. I també si creiem que era un tema molt important, que es tenia que parlar més i també s'ha dit que sí i que ens interessava molt. També hem compartit diferents problemes de la salut mental i els principals han ser trastorns alimentaris, problemes familiars o d'amics i també de sentir valorat per la gent i si no també els problemes de salut mental. I alguna de les propostes que també s'han fet han estat fer més xerrades, més psicòlegs. I doncs ja està, fins aquí el vídeo. Moltes gràcies. Adéu! Adéu.